La memoria virtual de la Gent Gran de Sant Martí es un proyecto en que Gent Gran y alumnas de ESO y Bachillerat colaboran conjuntamente a la recuperación de la memoria histórica del distrito. Es pretén apropar las personas grandes a las nuevas tecnologías y que descubriesen las posibilidades de comunicación que les pueden proporcionar. El ordenador me agrada y potser no capto tot molt bé, pero bueno, vaig repetint y vaig fent. Penso que es una cosa que lo que me interesa es tener moviment y que la meu cap em treballi. Els alumnes faran un treball on la memòria, la història oral i la biografia d'aquestes persones grans es convertiran en font de coneixement per a les noves generacions. Per exemple, a mi em va tocar fer la part de jocs i com ens entreteníem, ja que no hi havia televisions ni consoles ni totes aquestes coses, jo se'm va ocórrer explicar-los que com que no teníem masses pilotes, ens les fabricàvem en paper de diari mullat, apretats, i després en cordills, bueno, vaig descobrir que la meva habilitat no havia perdut amb els anys, i els hi vaig fabricar unes i bé, van quedar contents. Pues mira, és una manera com una altra d'aprendre una mica, de recordar coses de la teva infantesa, que moltes coses ni me'n recordava, i ara conforme van sortint, pues és veritat, això... Vayan recordant. Trobo que és una cosa bastant, per mi, interessant, perquè recordes moltes coses, perquè m'he jubilat i vull tindre el màxim de temps ocupat. L'objectiu final és que l'alumnat elabori un treball utilitzant la font de coneixement, com és la història oral, i afavori la relació entre les generacions. Era com dues generacions pont, o sigui, enmig hi havia els pares. Nosaltres fèiem d'avis i ells eren com els nets, entre cometes, clar. I molts coneixements que desconeixien, perquè actualment els marrecs no viuen amb els avis habitualment. Normalment els pares solen treballar els dos i els avis tenen la seva pròpia vivenda, que antigament això no passava. Els avis vivien a casa dels fills i els nets que anaven venint. I aleshores molts nets no sabien coses, desconeixien, perquè una cosa és veure els avis de visita a casa d'ells i una altra és viure, conviure amb ells. Jo el que li inculcaré a aquest nen, si vaig o nena, és que en aquesta vida es té que ser humil, es té que prestar molta atenció a les coses i ser agraït, perquè jo crec que la humilitat és una cosa molt bona.